i també això, com dic, la por de què passarà el diumenge. I per això avui m'anisc un poquet del guió, que he decidit a última hora, com estic planeta, dir-vos directament el que tinc damunt del cor, independentment de el que calga dir en una campanya. I vull parlar-vos de persones, simplement de persones que tenen por, de gent que en aquest moment té por, perquè tot el que tenen al voltant són banderes que agiten la por. Haureu sentit en la tele, en les ràdios, en les notícies en general, en els diaris, haureu llegit la prima de riesgo. Menuda cosina és això, no? Però tots els dies està infundit. I és poc important si aplega 500 o està en 200 la de França o Espanya està al bord del rescat. Lo important en aquestes notícies és que la gent tinga por. I la crisi, aquesta crisi que no li vegem el fons, que sembla que no es vaig acabar mai, que no té llum al final del túnel, però totes aquestes notícies tenen un objectiu, i és que la gent tinga por. Les retallades, el copago, els col·legis que haurem de pagar-los també, o s'hauran de privatitzar, tenen totes aquestes notícies un objectiu, i és que tinguem por, perquè clar, s'ha de tindre por si resulta que ara el del copago, que ja vos he contat alguna vegada, que fins la paraula és mentida, perquè no és un copago, perquè la sanitat la paguem tots, i si després hem d'anar a la consulta a tornar a pagar, és un requete pago, no és un copago. Claro, però mos furten fins les paraules, però això a gent li dona por, perquè imagineu una família que es manté amb 426 euros, que por a posar-se malalt i tindre que pagar la consulta, no? Que els pensionistes tindran que pagar les seves receptes, els seus medicaments. Avui deia Rajoy que la llei de la dependència és insostenible, amb la qual està anunciant ja trompetes de retalls també la dependència, de voler derogar una llei que no han tingut la vergonya de posar en marxa, una llei que afecta a la part més vulnerable de la nostra societat, que ens hauria de caure la cara de vergonya, perquè si la política no serveix per ajudar als que tenen menys sort, als que tenen una discapacitat, als que han nascut en una paràlisi cerebral, als que tenen una malaltia mental, si no serveix per a la gent que no pot caminar o que no pot veure o que no pot sentir, per què ha de servir la política? Per això ho diuen, per a fer-nos por. I parlen de baixar salaris, i de fet ja baixaren els salaris dels empleats públics, d'apretar-se el cinturó. I alguns diran, més? Si apretem més, se'ns juntarà la part de davant de la part de darrere. I és per a crear por. I amenacen a sindicalistes perquè fan la seva feina a defensar els treballadors. O directament, com les trompetes de l'apocalipsis, parlen dels Mohammeds, com Duran i Lleida ahir. També li hauria de caure la cara de vergonya. Ell, que l'han elegit el polític més elegant, el polític que millor parla, el més equilibrat, el més de centre, Duran i Lleida. Qui l'ha vist? Josep Antoni. Més bé li pega el nom de José Antonio, quan parla despectivament dels estrangers, dient los Mohammeds, com si els estrangers, tots i cada un d'ells no tingueren nom, com si no hagueren anat de la seva terra, per por, i perquè algú els va perseguir, per una guerra, o la fam, o perquè no tenien res que tirar-se a la boca d'ells o als seus fills, perquè els que se pugen una patera en un xiquet de 2 mesos té que tindre molta por per abandonar la seva terra. I això el senyor Duran i Lleida té la poca vergonya i la poca talla de dir-los Mohammeds. I clar, mirar-li a la cara a tota aquesta gent, mirar-li a la cara al poder, dona por. Si no farà per a les cançons del Pau, no? De les xicotetes coses que també m'han posat la neta, perquè ja sabeu que jo soc de les coses xicotetes, no? Però quan els xicotets li mirem la cara al poder, doncs no veig que se tremolen les cametes. A mi moltes vegades m'han preguntat en entrevistes. I quan Cotino te mira al cine, a mi me dona por, perquè jo soc una personeta per moltes samarretes que me posi. A vegades penso que la samarreta és com el traje de Superman que han tret així, no? És com un escut per a que no apleguen aquestes males energies, no? I fa tremolar les cametes perquè saps que si no eres capaç de sostindre-los la mirada, si baixes la cara en aquest moment en què t'estan mirant inquisitorialment, no deixaràs de tindre por mai més. I només això te fa sostindre-los la mirada i dir, en aquest moment no puc baixar la cara perquè ens estem jugant molt, perquè almenys no somnia
en què si nosaltres viurem en por, els nostres fills no hagin de viure en por. Però els poderosos s'alimenten de la nostra por, s'alimenten de la nostra incertesa, s'alimenten d'aquestes cames tremoloses. I ara agiten una altra bandera, que viene el coco. I l'agita Rajoy, quan maneja i diu, o Cospedal, o Fabra, i diu que s'hauran de prendre mesures difícils. Difícils per a qui? Difícils per a aquells que s'han enriquit en la crisi? Difícils per a aquells que han arruïnat algunes caixes i alguns bancs i s'han anat en primes, aquestes no de risc, sinó en primes, de prejubilacions de 3 milions d'euros a l'any? Difícils per a qui? Per als que van als iots per la mar Mediterrània? Dels que desfalquen una empresa i a 2 dies munten una altra després d'haver tirat a tots els treballadors en un acomiadament o en un ERE que hem pagat entre tots? Quines són les mesures difícils que van a prendre i a qui van afectar? Jo crec que no afectaran a tota aquesta gent. Jo crec que precisament això cau sobre l'esquena dels de sempre, dels treballadors, dels empleats públics, dels pensionistes, dels xicotets empresaris, dels autònoms, d'aquells que no hem creat la crisi, que no som responsables de l'avarícia i de la codícia d'altres, sinó que tenim les nostres vides senzilles i l'únic que aspirem és a poder aplegar a fin de mes, és a poder posar 3 plats damunt de la taula al dia, poder fer vacances amb els nostres fills i poder tindre un poquet de cultura i d'oci i d'esport. Això, una vida senzilla, els que no aspirem més que a ser un poquet feliços tots els dies. Doncs agiten aquesta bandera a la dreta, dient que vindran temps més difícils dels que ja són per a molta gent. Però també l'agita Rubalcaba, suposadament, presumptament millor, perquè últimament en política se parla més de presumpció que d'altres coses, presumptament d'esquerres, quan diu que no se fragmente el vot de l'esquerra. De què? Que no se fragmente el vot de qui? Dels que vam aprovar la reforma laboral baixant el salari dels empleats públics i congelant les pensions? Dels que ens han aprovat una llei de canvi de pensions per a treballar 67 anys quan els joves ni tan sols tenen feina per cotitzar 20 anys? Això és l'esquerra? Dels que han afonat el sector energètic alternatiu que li feia la competència a les grans energètiques com Iberdrola a través del sol, que podria ser el petroli espanyol, o a través de l'aire, de la força eòlica, els que estan afonant això. Això és l'esquerra, que no se té que fragmentar? Què està dient este senyor? Que hem de votar a Rubalcaba perquè tenim por? A que viene el coco? Però si el coco ja està així. Si el coco ja fa temps que va a plegar, si el coco se va a engolir a Zapatero y al no me falles, y al no os fallaré nunca, y al somos de izquierdas y no estamos con los poderosos sino con los débiles, tot això se va a engolir ja el coco, en forma de crisi, en forma de mercats, en forma de prima de risc, en forma de Merkel i Sarkozy donant lliçons per Europa. Qui és el tecnòcrata que vindrà ara així? A qui ens volen imposar? En quina part de la democràcia volen acabar ara? No, senyor Rubalcaba, no anem a votar per por, encara que ens tremolen les cames i les mans a l'hora de posar la papereta al sobre, perquè no anem a donar més peu a este saqueig calculat, a un saqueig en el que els diners de tots nosaltres, que som els que creem la riquesa perquè som les formiguetes que treballem tots els dies, servisquen per a que 4 despavilats se peguen la vida pare i puguen acumular tants diners que necessiten 3.000 vides per gastar-se-los. No anem a consentir que seguisca el saqueig, el balafiament de diners, la irresponsabilitat en la política de gastar-se els diners pensant-se que així la gent votarem perquè se ho empassem tot. No anem a consentir que ens planten més gegants a un riu com l'Àgora, que val 100 milions d'euros, el mateix que valdria un hospital perquè va ser un capritx del senyor Camps i perquè pensava que així els valencians votaríem al Partit Popular per l'Àgora. I no anem a consentir més este saqueig intencionat i calculat moral al que els estan sometent quan fan aquestes coses, quan són corruptes, quan sabem que han mentit, han enganyat, han utilitzat els diners públics per a interessos d'ells, del seu partit o particulars, i se passegen els seus tacons o en les seues corbates com si així no passara res. Anem a seguir apuntant-los en el dit, perquè tampoc anem a aguantar el saqueig moral al que els estan sotmetent quotidianament. I no anem a aguantar un saqueig de l'autoestima, que tinguem que anar mirant terra perquè ens dona vergonya eixir d'este país, perquè ens dona vergonya els governants que tenim, perquè ens dona vergonya la política que tenim. No anem a aguantar
que ens va sent més malbé l'autoestima, perquè estem en este món precisament per evitar que alguna gent se seguís carreguent i burlant en la nostra cara. I hem dit, i anem a dir, i el dia 20 direm que volem decidir i no només elegir, volem decidir i ser protagonistes de les decisions polítiques perquè volem ser protagonistes de les nostres vides. Fa temps que ens van fer creure que així venien uns que baixaven dels barcos de la Copa Amèrica molt ben vestits, en bolsos de Vuitton, i nosaltres dient, oi, que bé que se viu a València quan els veiem baixar dels vaixells. No, la mirada l'hem de posar cap a nosaltres. Nosaltres som els protagonistes, tots i cada un dels valencians i valencianes. Som els protagonistes d'este país. Este país és gran, sí. Este poble és gran, però ho és per tots i cada un dels valencians que hi som. No per els 4 mamarratxos que baixen dels vaixells de la Copa Amèrica. Bravo! En definitiva, amics, com vegeu, estic blaneta, no puc evitar esta nit. Esta nit volem deixar de tenir por i tenim la raó al nostre costat. La raó de que l'economia siga una eina, un instrument que, com diu Baldo, te vaig agarrar aquesta frase que te va encantar, que rescata les persones i no els bancs. Que l'economia posa el ser humà en el centre, que creem llocs de treball, mireu, se pot, està demostrat. N'hi ha ciutats i pobles i països on s'està fent a través de l'economia verda, creant noves alternatives energètiques, creant innovació, tecnologia, investigació, invertint en això, se pot eixir endavant, innovant, inventant coses noves. Podríem ser punters, perquè tenim molta gent molt ben formada, molta gent jove, amb un cap privilegiat. Se pot crear ocupació a través de l'economia social. La llei de la dependència ha demostrat que crea ocupació, que tornen els diners a l'Estat, perquè tot el món que treballa aporta a l'Estat i, per tant, una xicoteta inversió se multiplica i torna en forma de diners per a l'Estat, de més possibilitats de fer coses, però també en forma de benestar, perquè les nostres persones que tenen menys autonomia, que tenen una discapacitat, que tenen qualsevol disfunció que els faça ser dependents, estan millor atesos. I això crea treball i crea felicitat. Si al final la política, si és molt senzill, si la política està per crear felicitat i no per a destruir-la. I volem que els nostres fills, a més, puguen viure en este planeta. Estos que ara corren per ací, que tenen 4, 5, 6 anys. Si avui no som responsables, si avui no canviem la política, ells tindran molts problemes per a viure en este planeta. I jo vull morir-me tranquil·la sabent que als nostres fills, als nostres nets, li hem deixat el planeta com els nostres pares ens el van deixar a nosaltres, almenys, i si pot ser millor, millor. I per això, nosaltres, el primer que hem de fer per afrontar aquest combat és deixar de tindre por, encara que la tinguem. I jo sé que és un combat dispar, si jo ho sé. Tenen tantíssim poder, diners, influències, i nosaltres tan poquet, o no? Perquè anem a comparar què és tots els diners que tenen amb la força de ser coherents? Què és tot el poder que tenen amb el treball de tots els dies que fem nosaltres les formiguetes? Què és els sentiments tan poderosos de l'avarícia, la codícia, l'odi, la rancúnia, front al gran sentiment que mou a la gent xicoteta que és l'amor? Gràcies, Pau, per la teva cançó d'amor. Què és l'interès calculat, el soroll d'una màquina registradora, front a la generositat, front al remor de la mar, front a les risses dels xiquets, simplement front a la contemplació d'un paisatge preciós? Què és l'arrogància que ells tenen front a la dignitat que tenim nosaltres? Què és les tanques, els cartells publicitaris i els cartells de plàstic perfectes front a aquests que peguem nosaltres amb cola a l'antigua usança, front al fet de fer una campanya amb pocs recursos, perquè cada vegada que li donem a una persona una papereta li mirem als ulls i l'endemà li seguirem mirant als ulls i a l'altre dia i a l'altre. Què és tot això que tenen front a la mirada neta de Baldo quan entra en el Congrés dels Diputats? Vull que aplegues. Vull que aplegues, perquè com
comparar la mirada de Baldo amb la sonrisa de profident falsa i arrogant d'Esteban González. Al final de la campanya i ja no suporta més la sonrisa d'Esteban González. Eixa mirada neta, Baldo, quan vingues al País Valencià, torna-la amb tu i mira el teu poble, que som nosaltres. I en este viatge que sento te dir a Ítaca, recorda que allò important és el camí que faràs, però també vull recordar-te una altra cosa, des de l'estima, des de tots els colors que composen Compromís, i som tots, i per això tots aquests colors també són el teu passat, i tots aquests colors són el teu futur, i passaràs el camí que han passat altres, i vull que avui també, al final d'esta campanya, recordar la millor diputada de la legislatura 2004-2008, companya nostra, candidata nostra en el 2008, que és Isaura Navarro. També és el teu passat, perquè és el nostre passat, i és un passat difícil que ens ha dut als moments dolços, o almenys esperançadors, d'avui. I és important recórrer el pas que han recorregut altres, com Manolo Alcaraz, millor diputat de la legislatura 95-99 per la circumscripció d'Alacant i company nostre al costat de Compromís. És important, com dic, però més important és que obriràs camins a aquells que vindran, altres que recorreran després de tu este camí, que representaran l'emancipació, l'esperança, el poble que tu representes, perquè tu saps molt bé que no s'és res si no s'és poble, i tu tens la consciència de no ser res si no s'és poble. Per tant, tu, nosaltres, tots els que estem ací, greument hem decidit ser poble. Visca Compromís! Visca Equo!